Té 3 germans. Ell era el menor dels 3 homes. També té una germana petita. Ell vivia a un poble molt petit de Castella-La Manxa i la seva família era molt pobra i treballava al camp. Un dia tota la família va anar a viure a un poble més gran per treballar cuidant les terres d'una altra persona. Treballava tota la família i també els donaven allotjament. Quan els 2 germans grans es van casar i la petita va anar a Barcelona, el meu avi i els seus pares van tornar al seu poble. Uns anys després, el meu avi va anar a fer el servei militar, però el seu pare no li va deixar acabar, perquè va fer 65 anys i ell havia d'ajudar al camp. El meu avi ja es volia independitzar. Com que la seva germana estava a Barcelona, va decidir anar. El que més li va impactar va ser les fàbriques, les empreses i sobretot el transport públic. Però com no va trobar una feina, va anar a França, ja que allà hi vivia una part de la seva família. Tot i així, tampoc va trobar una feina estable, així que va decidir anar a Barcelona.